Aquesta música que esteu sentint és d'un conegut del programa, està involucrat d'un conegut del programa, que és en Sergi Cervera. Bona tarda. Molt bona tarda. I a sobre vens molt ben acompanyat d'algú que ja s'estan fotent de tu. És increïble. Primera frase i ja s'estan fotent de tu. És que ha posat una veu de fa que ha dit col·laborador de la ràdio, aleshores és el to que utilitzem a la tarda a COPE Barcelona. Sí, però veníem a parlar de Marjava, no de les teves pel·lis que fas a banda d'això, tio, no volem saber. Estem a la COPE, que ens faran fora. Bé, ja ho han dit, venen a parlar avui de Marjava. Què és Marjava? És un llargmetratge basat en la història del Toni, un noi de barri de caràcter violent que una nit agradeix a una noia marroquina a un caixer automàtic. Jo no sé si m'he assegut molt bé al costat del Toni, Jo prendré una mica de distància perquè... Bé, ara prova el to de fucker per començar. No, però esforça't una miqueta més amb el to fucker, a veure... No, jo passo. No. Què tal? Bona tarda. Bé, bona tarda. La primera pregunta. Suposo que un personatge violent és difícil o fàcil d'interpretar? És un bombó? Hòstia, és una pregunta xunga perquè no me l'han fet mai. No, a veure, és que estic molt acostumat a fer personatges xungos. És el que em toca. I no, ja ho tinc bastant per la mà, la veritat. Sí, és ficar-te i jugar-ho igualment, com en tot. Hem començat parlant d'aquesta història una miqueta generalment. Sergi, com a director, ven-nos una miqueta aquesta pel·lícula, fals documental, podríem dir? M'encanta, sí, exacte, fals documental, no té més. No, m'agrada això que deies de Toni, de persona violenta i tal, perquè en realitat era una història d'extraterrestres i tal, amb un nen pel mig i tal, però l'Helene va reescriure la història, vull dir, em va amenaçar, va començar que te arranco la cabeza, que no sé quantos i tal. No passes spoilers. Exacte. No, a veure, com vendre aquest projecte? Bueno... Ara fa igual com 6 o 7 anys, no ho sé exactament. Va haver-hi un nano que va entrar als ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, això ho estava gravant unes càmeres de seguretat, i així perquè sí, sense cap motiu aparent, li va donar una patada a la cara a una noia que estava sentada, que era una noia llatina, que estava tranquil·lament, i de cop i volta va rebre aquella patada, i ho va gravar a una càmera de seguretat, i tots els mitjans de comunicació se'n van fer ressò per lo fred i lo impactant que tenien aquestes imatges, que de cop que una cosa tan gratuïta, a més. Aleshores, el dia següent van anar a casa d'aquest nano, l'Anna Rosa Quintana, el Telecinco, Antena 3, tot aquest rotllo i tal, i el pavo estava completament desbordat per aquella situació. Me'n recordo que deia, bueno, jo estava borratxo, què queríais que hiciese? Bueno, clar, pues què queríais que hiciese, no? Ho fem tots, quan ens emborratxem anem... Però no era ni militant d'un partit d'extrema dreta, ni una persona que ho estigués fent amb un objectiu, no estic dient que això ho justifiqués, però bueno, era una cosa absolutament gratuïta. Aleshores ens va ocórrer què passa en un cas així, perquè en realitat a nivell penal què se li pot fer a aquesta persona. Total, que aquesta va ser el punt de partida de la història del Toni. Aleshores el Toni ha fet exactament el mateix, hem canviat caixer automàtic per ferrocarrils de la Generalitat, i el Toni se l'envia a treballar amb una ONG que està treballant amb gent del sud del Sàhara, que és la noia que ha agredit és una noia musulmana. Aleshores trobes una persona que ha agredit una noia musulmana de manera gratuïta i perquè sí, col·laborant i cooperant a contracor per estalviar-se un procés judicial amb una ONG al sud del Sàhara. El pitjor no és això, el pitjor és que aquestes coses poden arribar a succeir. Sí, clar. És a dir, partem d'un fet real, que suposo que quan vosaltres veu plantejar tota la història, primer hi ha moltíssimes diatribes de dir tiro per aquí, tiro per allà, tiro per la violència gratuïta o tiro per simplement un període de no sé si dir-ho d'aquesta manera, però de reintegrament a la societat. Clar, Toni fa un procés d'aquest tipus? És que tampoc no vull Tira. No, l'únic és que, a veure, el Toni no sé si fa un procés de reintegració a la societat, sinó un procés de... autointegració. Exacte. No? Ho estava buscant, sí. És com trobar... Ara sí que posaré la veu, aquesta música. M'agrada. No és la banda sonora de Marjava. Marc s'envola, no t'espantis el compositor musical. No, sí, realment el Toni es troba amb un altre Toni durant tot aquest procés, i llavors això és el que més conflicte li crea. I crec que aquí està la clau de la pel·lícula i lo maco. Suposo que com a Toni el canvi del personatge no ja el veurem, anem a veure Marjava. Com a Elaine, actor, trobar-te en una situació d'aquestes i haver d'interpretar o no, t'ha canviat alguna cosa? Has après amb aquest paper? Saps què passa? Que això està gravat de la manera aquesta que hem dit de fals documental. A aquella gent no els hi vam dir que estàvem rodant una pel·lícula.
Més o menys. Més o menys. No, a la gent de... Al vegà no. Al vegà sabien que estaven gravant alguna cosa. A les famílies on dormíem, no. O sigui, el que no sabíem... Perdona, el matís. El que no sabien exactament era quin grau de ficció i quin grau de realitat hi havia. Que s'estava gravant alguna cosa... Home, que s'estava gravant alguna cosa, evidentment, perquè estava la càmera allà, però no els vam dir que era una ficció. Jo per ells vaig ser el Toni des de que vaig arribar fins que vaig marxar. Però quan vas marxar... vas fer allò que ens agrada tant de les reality shows aquests de les tribus. Té un punt, està tot barrejadet. Sí, no? En aquests reality shows... L'únic és que allò de les tribus no ens ho creiem i aquí sí que t'ho de creure perquè és de veritat. Sí que és de veritat. O sigui, aquella gent es pensen que jo em dic Toni i... Encara s'ho pensen, eh? Clar, home, però en realitat és molt pràctic perquè ens batejaven a tots amb noms àrabs i nosaltres els batejàvem a ells amb noms espanyols, diguéssim. Aleshores, clar, una vegada et posaven el nom àrab, tu eres Adi i jo era Asu, amb la qual que més dona si Helena Hernández, Cervera, Toni o Ernest, vull dir, Adi i Asu. Més enllà del nom era la persona, no? Vull dir, a mi m'era complicat en determinats moments aguantar el personatge. Clar, jo havia d'estar una mica a contracor, el que diu el Sergi, no? I clar, ells t'ho estaven donant tot i eren hospitalaris amb més no poder i tu havies d'estar fingint malestar en determinats moments. I clar, això crea unes tensions que es veuen. Suposo que sí. Va, si us sembla, sentim una primera part d'aquest... Vale, a veure, de què va? Tira, a veure què passa. ¿Tony? Carmen. ¿Tony? ¿Me oyes? Yo sí. ¿Tú me ves? ¿Ahora? ¿Qué pasa? Pues nada, aquí. ¿Qué tal? ¿No tienes nada que contarme o qué? ¿Que te colgan en YouTube? ¿Y cómo? ¿Y dónde sale el vídeo? Como si el vídeo está en todos lados. De la tele, de la tele. Noticias, salen en todos lados, pringao. És que era un pringao. Si tu no fas la feina que has de fer, quan tornis, el procés judicial continuarà com continuarà. Tienes un club de fans. Oye, ¿los molos del barrio qué? Que se jodan los modos de barrio. Tots t'estem donant una oportunitat perquè les coses no vagin a pitjor. Bé, sentíem una paraula que suposo que ha trasbalsat també la manera en què promocioneu aquesta pel·lícula i també la manera en què es viuen els successos, que és YouTube. Sí, clar, però els amics del Toni estan molt orgullosos del que ell ha fet, ho han agafat, ho han penjat a YouTube i en plan 1 milió de visites en una setmana, veiem com el Toni li fot la pallissa a la noia marroquina. Sí, això que sentíem és aquesta cosa que hi ha a la pel·lícula, que es barreja el que està passant al Marroc amb unes webcams que el meu personatge, el Toni, parla a través de webcams amb els seus col·legues, amb la seva germana i amb la persona... L'integrador, el tutor integrador social, diguéssim. Exacte. Hi ha tres línies d'audiovisuals en la pel·lícula, el que deia l'Helena. Una cosa que és purament juga al documental, que no és documental, és fals documental o documental ficcionat, o ficció directament, però juga al format documental, i l'altre els Skypes aquests. El Toni va tenint aquestes videoconferències amb els personatges que l'arrelen amb la realitat del país d'on ve, no on està. Aleshores es produeix aquesta situació de que el Toni és un, que diuen Catch-22, els americans, diguéssim. Com ha dit això? Algú de 22. Fes un to fucker. No ho sé, com ho has dit? Catch-22. Ara ho he entès. Gallina de piel, Gallina de piel. Però el que vol dir això és que vagis a on vagis estàs atrapat, vull dir, és com el peix que es mossega la cua. El Toni se l'envia allà perquè, diguéssim, que faci un procés personal, perquè s'integri o perquè evolucioni cap a la tolerància. Si estan allà d'entrada no és benvingut, perquè els organitzadors de la ONG no estan a gust amb una persona que els està rebentant tota la feina que han fet durant anys d'integració. Vull dir, el Toni és un elefant en una catxarreria, vull dir, arriba allà, ha intentat passar desapercebut i ell bumba allà. Però a la vegada, si s'integra i fa passos cap a la integració, els seus amigotes o la seva germana o el barri en si del que ell prové, diguéssim que el rebutjarà el Toni. I aleshores se sentirà sol una vegada torni a Barcelona. Aleshores, vagi cap on vagi, està atrapat. Aleshores, què fa el Toni? Sentim un altre cachito. Llenguatge tècnic. Ell no vol estar aquí. Jo no vull que estigui aquí. El Hassan i el Josep noten perfectament que ell no vol estar aquí. Jo no sé on li veus la gràcia. Això per què? Per una cosa de política, d'aquestes d'anem a reformar, anem a ser tots molt guais i portem a un tio que no té putes ganes d'estar amb nosaltres, el portem en un lloc on no pinta absolutament res i ell ho sap i tu ho saps. Tu no estàs aquí de vacances i tens una feina a fer.
El Toni s'ho pren com unes vacances? No en un principi, i no, en cap moment. En realitat sempre hem fet broma, perquè en realitat podria haver-hi un missatge ocult en la pel·lícula, que és molt senzill. Si tu vas a un caixer automàtic i li fots una pallissa a una pobra noia musulmana que està traient diners, et paguen un viatge gratis al desert. Bé, no estem fent apologia de la violència. Ni molt menys. Ni molt menys, no. El que sí que està clar és que Marhaba, si veiem aquest fals documental pel·lícula, el que sí que està clar és que pensarem molt amb la societat actual, com està revolucionant les xarxes socials tot això, i també de qui ens envoltem, és a dir, de l'entorn. Clar, sí. Bueno, això està molt present amb el personatge del Toni. Aleshores, de fet, et passo la pregunta a tu, així, en plan... Me la passes perquè no saps què contestar, que collons. Però escolta, Helena, una cosa, quan la llumeta vermella està encesa vol dir que aquests comentaris me'ls dius de sotobotxe, saps el que vull dir? Ho ha sentit tot Catalunya. De l'entorn, no? L'entorn Guardiola, jo sí que ho sentim, no? Sí. Aquest entorn s'ha de tenir controlat per no caure en males pràctiques. Clar, però és el que comentava abans el Sergi, hi ha persones que realment és que no poden escapar del seu entorn, i quan escapen llavors estan mal vistos pel seu entorn. Clar. I es queden atrapats. Llavors a la que intenten fer un canvi són rebutjats pel seu mateix entorn, i aquest és el conflicte que té el Toni, bàsicament. Parlem ara de, si us sembla, de com s'ha produït tot això, com s'ha dut a terme tot aquest fals documental. Sí, has dit lo d'emprendedores allò al començar el programa, i ens hem mirat i parla de nosaltres o què? Perquè suposo que fàcil no ha estat. No, si hi ha una paraula que no defineix en absolut de cap manera el procés aquest és fàcil. No, en realitat nosaltres no fa els 2 anys encara, però va camí dels 2 anys des que vam iniciar aquest projecte, vull dir, podríem parlar d'1 any i mig llarg, el que ens ha costat estrenar aquesta pel·lícula de manera legal, oficial, 100% a sala, amb el risc que això suposa, venent entrades, etc. Vull dir, vam fer una primera aproximació ara farà 1 any, no fa l'any encara, que era com una espècie de preestrena, com una presentació en societat, però clar, no era legal ni vull dir, és una cosa entre nosaltres, entre amics, que vam fer una projecció d'una versió llarga del llargmetratge, perquè això venia d'una espècie de websèrie, una minissèrie per les televisions locals, una cosa així una miqueta de format alternatiu, diguéssim, que es deia el DO, que venia de la xarxa, i d'aquí va sorgir el llargmetratge. Aleshores, ara fa 1 any el llargmetratge era 1 hora i 40, 45, ara s'ha quedat en 1 hora i quart, diguéssim. Aleshores, vam veure com funcionava, com responia el públic, i el que ens ha costat una barbaritat, i aquí enviem un aplauso sonor a Boumaier, al Pere Gibert, al Josep Buñuel i tot això. La gent de Boumaier és una gent emprendedores, també, que han creat xavals vull dir, de la nostra edat, més o menys, que han creat una empresa, un dinamitzador cultural, i una de les coses que fan és agafar Marhaba i nosaltres la farem arribar en sales, però no ho havíem fet mai, és la primera vegada que es troben en aquesta situació. Aleshores ens ha portat 3-4 mesos de papers, com un DNI, tenim el DNI de Marhaba, que és el 13.0313, que em fa molta il·lusió. 13.000, torno a repetir. 13.0313. Ja tens el número de loteria per aquest Nadal? Volia comprar la grossa catalana, aquest número, però em sembla que no hi és, em van dir l'altre dia que no hi era. Clar, ha costat moltíssim, i de fet estàvem a 10 dies de l'estrena que encara ens va trucar la Generalitat dient hi ha hagut un petit fallo amb un tràmit d'una cosa, no sé què, no sé quantes, què vol dir això? Que ara no podem estrenar, vull dir... I a nivell de finançament, com us heu trobat? Bueno, a nivell de finançament, una miqueta això partia de la coproducció, diguéssim, amb la xarxa, que ens va donar uns pocs recursos, i juntant-lo de la xarxa amb la meva productora Boala Films i amb el treball pràcticament desinteressat dels actors en els quals està aquí com a representant l'Helena, vull dir que si dic alguna cosa que no és certa em caurà una colleja. De moment dic que... De moment vas bé perquè té les mans creuades, això vol dir que... No, sí, no vull comentar el xec aquest que m'has passat per sota allà. Calla, que estàs en representació dels actors i ets l'únic que ha cobrat, home. És igual, que mamin. No és veritat, en realitat tothom ha posat altruistament les seves hores en fer aquest projecte, i d'aquí venia una miqueta la finançació. O sigui, la suma total són 6.500 euros de pressupost, això és tot. Vull dir, 6.500 euros de pressupost per un llargmetratge que estrena a sales és una broma de mal gust. I és un miracle. Sí. Estem parlant, anem a fer, si us sembla, 5 cèntims de tot el que heu necessitat per aquest rodatge.
Sí, bé, 500 mai havia dit. Bueno, mira, en el desert hem anat 3 persones, oficialment per la productora. En realitat era un equip de persones que estaven amb la ONG i la ONG Marjava, Otra Forma de Viajar, també ens ha patrocinat aquest projecte en quant a l'allotjament, l'estància i els gastos que podíem tenir allà al desert. O sigui, aquí també un altre aplaudiment per ells, però diguéssim d'equip, allò m'ho preguntaven l'altre dia, però un grup. COPE Catalunya i Andorra. És una pregunta per l'Helene. Helene, com és el Sergi d'actor? Com és el Sergi d'actor? Com és d'actor? Hòstia, ojo amb el que dius, ara que estic no, aquí. és bon No, home, company. és representant, no? Hem dit que és representant. Sí. No, és bon actor i és bon company i ha estat obert a tot i no sé, ha sigut una experiència maca córrer amb ell, la veritat. Sí, la veritat és que sí, ens ho hem passat molt bé. Però ja ens coneixíem de fa temps i en realitat anem fent aquest ping-pong, no? Constantment. Va, anem a sentir un cachito. Cachito, llenguatge tècnic, Vale. cachito. Estàs solo aquí perquè li ha rebentat la cara a una noia a un caixer a Barcelona. En todos los putos periódicos tengo que ver la puta cara de mi hermano, coño. Eso mola, ¿no? También. ¿Cómo que mola? ¿Cómo que mola? Me cago en la puta, Tony. ¿Cómo que mola? Ni qué hostias. Yo sí que me cago en mi puta madre, colega, como no te vengas para acá. Que me estoy dejando aquí el respeto, ¿vale? Te vienes para acá y punto. En Chirona te tenían que haber metido, ahí en Chirona. A menos serías una... Ara acabes, va, tigre esta puta mierda. Bé, suposo que la família del Toni pateix com mai. Sí, el personatge interpretat per la Rocío Gutiérrez, que és meravellosa. Meravellós. Fa la meva germana i representa això, representa la meva família i el que pateix ella pel seu germà, que ella és una miqueta realment la que té els peus a terra. Clar. No, perquè en realitat va a la contra del Toni tot el rato. O sigui, la germana és la més responsable dels dos, és la més treballadora, bàsicament els dos treballen en un bar, d'aquests de barri, on es deixen les hores i l'espinada treballant i tal. Que aleshores la germana de cop i de volta se li va al Toni al desert, el seu germà, que era el seu suport, perquè són dos, vull dir, no és un bar que tingui pasta per anar contractant cambrers, i és, cony, m'has deixat aquí sola, m'has deixat tirada, a més, la gent del barri o la gent musulmana del barri, doncs clar, estan enfadats perquè clar, el Toni els ha agredit com a comunitat, diguéssim, i la germana es troba sola davant d'aquesta situació. Però clar, quan el Toni va fent algun canvi, si és que el fa, no ho acaba d'entendre la germana tampoc, perquè és com a tu t'estan rentant el cervell i clar, no li agrada com a germana. És un personatge preciós que van fer, i això que l'Helene i la Rocío no es coneixien en persona abans, es van conèixer el dia de rodatge, diguéssim. Jo ja havia parlat una miqueta amb la Rocío i amb l'Helene ja havíem rodat tota la part del desert, però ells tots no es coneixien. I vam rodar en 4 hores tota la part de la germana i el Toni que veureu a la pel·lícula, i és preciós, és espectacular. O sigui, van crear una complicitat, m'ho dieu, aneu al cine, els que estigueu escoltant ara mateix el d'allò, el programa, i em corregiu si no esteu d'acord amb el que estic dient, perquè és que cada petit detall que fa l'Helene, la Rocío ho escolta i ho multiplica, i cada petita cosa que fa la Rocío, l'Helene ho escolta i ho multiplica, i això com a director és molt, molt divertit. I tota aquesta energia, tot aquest positivisme i que esteu sentint de les paraules de l'Helene i de les paraules del Sergi es trasllada en què heu estat seleccionats en el Festival de Cinema de Girona, Sí, també al Festival de Cinema de Madrid, bueno, i al Cinelow, el Festival de Cinema Low Cost de directors emergents de Sabadell. Bueno, aquí vaig a fer unes pontificacions. En realitat no hem estat només seleccionats, que és ja en si un gran honor, sinó que a més ens hem emportat algun altre premi, i entre ells un aplaudiment per l'Helene Hernández, que es va portar premi a millor actor pel seu paper de Toni en el Festival Cinelow de directors emergents. Què se sent, Toni? Anava a dir Toni. Jo estic una mica com... Calma, relax. Home, va ser una alegria molt, molt gran, perquè és el primer premi així a nivell personal que t'emportes, i després d'haver fet aquest curt tan maco com és Marjava, realment, hòstia, és una satisfacció triple, saps? O sigui, molt, molt maco. Però a part del meu premi també va haver el premi del públic en aquest mateix festival de Cinelow, i el premi a Madrid també, al Festival de Madrid, també del públic, Up to Fest, que et dona... Bueno, ens han donat 30 festivals en els que ens podem presentar de manera gratuïta i tal. Carai.
a més de, en el cas de Madrid, un mantel, que en dic jo, i en el cas de Sinaloa, un pisapapeles. Per molt bé. Va, on hem estat parlant durant uns quants minuts d'aquesta tot aquest pel·lícula. rotllo és perquè vingueu. Aquí Qualsevol anem. persona que estigui escoltant la ràdio ara, tu que estàs ara mateix assentat, o tu que estàs de peu a la cuina cuinant, o tu que estàs caminant pel carrer amb els cascos posats, vine, home, vine, que és barat. El cine Girona s'ha enrotllat molt i ens fa unes entrades barates i és una pel·li currada. Però digues quan i a quina hora. Això ho diu ell, és el No, periodista. per Jo favor, només em dedico a fer un rentat de cervell en plan teleoperador, allò... Per favor. Telepredicador, gràcies. La Sergi Cervera, bona tarda, en què puc atendre? Anem a dir on... 20 de novembre... Demà passat. Exactament. 20 de novembre al Cinema Girona, a partir de les 8:30, la projecció comença a les 9. A més, amb el preu us inclou un col·loqui que després farem a l'Helena i jo responent a les vostres preguntes, i a partir d'aquest 20 de novembre, que ja estarà oficialment estrenada en el Cinema Girona, cada dimecres a les 21 hores fins al dia de Nadal estarem projectant al Cinema Girona, si la cosa va bé. Doncs allà hi serem, Sergi Cervera, Helena Hernández, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquí a la tarda, que tingueu molta sort, més del que ja heu tingut, i moltes gràcies per fer aquestes pel·lícules, falsos documentals que tant ensenyen a la societat i tant ens fan falta. Moltes gràcies, un plaer. Un plaer, gràcies. Jo no sé què en sortirà d'aquí. Un puto caos. Hòstia. És la primera entrevista que fèiem junts. Adéu.